Tal dit, tal fet, fem natura, un espai sobre el món que ens envolta vist des d'un principi natural, amb Cristina Estuc. Continuem a Tal dit, tal fet, ja ha arribat l'hora de Fem Natura amb la Cristina Estuc. Benvinguda, Cristina, què tal? Gràcies, Cristina. Bé, bé, bé. Avui parlarem d'un líquid antiinflamatori, cicatritzant, regenerant i estimulador dèrmic, no? Sí, són algunes de les moltes qualitats, sí, sí. Explica'ns què és aquest líquid vermell. Bueno, ve a ser, és exacte, el nom li hem posat, pues, el líquid rojo, el líquid vermell, i, bueno, ja és quasi famós, eh? És de la casa Piavelli, que és una casa tot artesanal de Galícia, i la fórmula és més secreta que Coca-Cola. I la gallega és molt tossuda, a més. Però és cert que un cop coneixem una mica les propietats d'aquest líquid vermell, ja fins i tot ara ja hi ha clíniques aquí a Girona que estan recomanant aquest líquid per, doncs, per postoperatoris, per cicatritzar més bé, per qualsevol cosa, inflamacions, picades, herpes, aftes bucals, és molt i molt versàtil. Especialment, per exemple, si tenim, bueno, per inflamacions, mal de coll, mal d'orella, o una ferida oberta, quasi es pot veure amb els ulls com es va tancant. Com es va tancant. Sí, amb una mica de paciència. Realment és molt com regenerant i cicatritzant. I té un resultat ràpid, diguéssim. Sí, en pocs dies, depenent del què, però és bastant cremades també. Fins i tot amb cremades importants, jo he vist com se regenera el pèl. O sigui, de vegades, quan es crema la pell, també es crema tot. O sigui, clar, normalment no es regenera, doncs regenera fins i tot el pèl. Sí, podríem tenir una a la farmaciola de casa, cada una hauríem de tenir, no? Jo a casa segur, eh? Avui mateix, per exemple, la meva nena té varicela i hi ha líquid vermell, perquè és que realment entra la picor i la inflamació que fa i que cicatritza més ràpid, i li ha passat ja amb una aplicació, doncs, molt i molt la picor, o sigui que molt bé. Picades d'abelles, de mosquits, d'urticàries, totes aquestes coses que tenim a l'estiu, fantàstic. A part que és clar, és natural, o sigui, és totalment inofensiu, al contrari, és un estimulador. Llavors, doncs, bueno, quistos, també quistos sebacis, d'aquests que tens i no marxen mai més. Hem comprovat a Espai Natura, doncs, això, anar fent amb paciència. I va marxant. I va marxant. En general, això, o clivelles, o que no em deixi res, diverses coses. La zona genital també, que és una zona, doncs, entre fongs i sensible. I molt sensible, doncs, regenera i estimula d'una manera que, doncs, es automanté. O sigui, el que fa és estimular les seves defenses. Llavors, doncs... Parlat també de mal de coll o mal d'orella. Explica'm això. No, aquí realment és molt i molt eficaç. Jo que quan dius, comences a notar que ui, d'aquí, demà ja estaré amb mal de coll... o quan ja ho tens, doncs, ingerir unes gotes, fer-les passar lentament pel coll, o fer gàrgares, i fer-ho això tan sovint durant el dia com te'n recordis, realment ho podem enganxar i ja passar la informació i que no vagi a més. O sigui, és un líquid molt... que el podem ingerir, també el podem escampar per la pell... Sí, o sigui, tant intern com extern. Home, no té un super gust, però que no passa res, no es pot ingerir, eh? O, per exemple, unes gotes sota la llengua, doncs, estimula les defenses... El mal d'orella, també em sembla que he comentat, lo típic, com comença allò, que dius, ostres, ja, i sembla que no està anant antibiòtic, amb un cotó ben empapat i deixar-ho dins de manera que va tocant. Llavors, és molt, molt eficaç. Es va desprenent i llavors, un o dos dies, i es baixa la inflamació. O sigui, és bo saber-ho, perquè el mal d'orella és un dels mals, juntament amb el de queixal, que fa molt mal. Sí. No, i tant. I crec que també té unes aplicacions curioses. Sí. Explica'ns això. I a més, això és molt divertit, perquè ja ens venen alguns senyors, tots contents a la botiga, i diu, dona'm un altre d'aquest que m'ha anat molt bé. Sí que funciona. Funciona. Això ho assegurem. Perquè tenim uns clients molt contents, que entren i demanen molt contents el líquid vermell. Posar el quart chakra, és que sembla increïble, però això, posar el quart chakra... El quart chakra l'ubiquem aquí al pic? Sí, a l'alçada del cor. Però, bueno, millor a l'esquena, o sigui, els chakras sabem que és per davant i per darrere, doncs millor a l'esquena, doncs estimula l'activitat sexual. Ah, i per això té tant d'èxit el líquid vermell. Sí, deixem estar ferides i tonteries, que per això té tant d'èxit. També aplicat al plexe solar millora l'activitat neuronal, i el que he comentat abans, unes gotes sota la llengua, doncs estimula molt i molt les defenses. És una bona forma, doncs...
Millora l'activitat neuronal. Sí. Això és bueno, està bé. Està molt bé. Fins i tot, per exemple, també si es barreja amb la loció capilar de la mateixa casa, doncs es pot aturar de forma bastant sorprenent la caiguda dels cabells. Uh-huh. Doncs això és important, no posar-ho al vespre, perquè és el que diem, com que és un estimulador i estimula la part neuronal, o tens somnis molt vius, o no pot dorms. Costar una mica dormir, perquè és molt activador. Llavors, doncs, no és el moment per posar-lo. O sigui, és un líquid que aquesta part neuronal pues, durant el dia millor. Sí, sí. Fins al migdia. Sí, no, tampoc passa res. Sí, jo me l'he posat. L'únic és que és això, que estimula, i això pot donar uns somnis més vius o una mica d'insomni. Sí, una mica d'insomni. Però bueno... Així tenim diverses maneres d'aplicar-lo, no? Molt, sí, sí, sí. És molt, molt versàtil. Bueno, podem aplicar, s'aplica directament. Uh-huh. Són gotes, no són parates. Uh-huh. Sí, sí. Bueno, tampoc és car, perquè és que realment, com que és tan i tan eficaç, però bueno, es pot aplicar directament o segons com, doncs, diluït amb aigua, si és per fer gàrgares o per fer rentats íntims o així, doncs, barrejat amb aigua o fins i tot barrejat amb una mica de crema. I amb unes gotes n'hi ha suficient. Ai, tant. És monodosi, per una manera, no? Sí, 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 sí. Sí, sí, home, es pot tornar a una picada important. Jo amb una o dues aplicacions i ja dius, ostres, ja està. Ja s'ha calmat. Hi ha fornells que tenim el tigre, clar, són picades importants. Uh-huh. Llavors, doncs, amb el líquid vermell realment ho estem apel·liant molt. Molt bé. Això a casa, vaja. Moltes gràcies, Cristina. Recordeu que podeu trobar l'Espai Natura a l'Avinguda Lluís Pericot, sí? El número 26 d'aquí a Girona, i tindreu aquest líquid vermell a disposició. El teniu aquí a l'Espai Natura. Sí, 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 sí. A part que el mes que ve, el mes de març, fem xerrades cada dijous, doncs al final de març parlem precisament de la casa Piavelli, perquè parlem de problemes de pell, i clar, és la casa per excel·lència natural per temes de problemes de pell d'aquells que ja teòricament ja són crònics o no tenen solució o que és això. Llavors fem una xerrada i evidentment parlarem del líquid vermell. Molt bé, doncs ja ho sabeu, si voleu anar a la ponència a finals de març a l'Espai Natura. Crec que és el 26 de març. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. A tu, Cristina.